Hola, bon dia o bona nit. Bé, el que està clar és que això és el Fricandó Matiner i marxem a la neu. Fricandó Matiner de neu 2011. Pròxima parada, Masella. Som-hi! Masella, ja estem aquí en directe per veure el Badó i el Fricandó Matiner. Els oients! Doncs una vegada més ja hem acabat el programa des del Pla de Masella, aquest directe que hem fet al Fricandó Matiner de RAC 105 amb un èxit de gent impressionant. Ara el que toca, igual que fa un any, sembla com un déjà vu això, és agafar els esquís i fer una bona esquiada, perquè les condicions a la neu immillorables, el dia espectacular i la presència de les nenes del Fricandó, doncs, què us haig de dir, eh? La dura vida del locutor de ràdio. Heu de venir a la Masella! Masella! Mira, a molt tardar que no sigui que el 25 de març feu una altra esquiada al Fricandó Matiner i esperem amb tots vosaltres. Adéu, família!